he estat temps fent de mestre de novicis i una de les coses sempre que m'ha agradat explicar, tant als novicis, sobretot, també a altres llocs que m'ha explicat de Sant Francesc, és el principi d'un dels textos que més estimo de Sant Francesc. I és que Sant Francesc fa una carta a un servidor de la comunitat, un ministre que té un servei de la comunitat. I comença així, la carta. Diu: fra tal, per l'afer de la teva ànima et dic que totes aquelles coses que t'impedeixin estimar Déu, totes aquelles coses que t'impedeixin estimar Déu, i acabo aquí la frase. I llavors pregunto com acaben la gent. Normalment els novicis i l'altra gent diu: tot allò que t'impedeixi estimar Déu ho has de treure. En canvi, Sant Francesc no diu això. Diu: tot allò que t'impedeixi estimar Déu, siguin frares, que normalment és el que més difícil és, siguin els germans, sigui el que sigui, ho has de tombar com un do, com una gràcia. Vulgues-ho així i no d'una altra manera. Estima'ls en això i no vulguis tan sols que siguin millors cristians. No vulguis que siguin millors cristians. Jo crec que aquesta anècdota es posa dintre de l'espiritualitat franciscana amb el que més té de més profund, a part de la seva relació amb Déu, que és el que sosté, que és la relació fraterna. El saber estar amb els altres i saber que Déu, en la relació amb els altres, ens surt a l'encontre i edifica el que ell més estima, que és la fraternitat.